Bé, és una persona que bon suport i dona aquesta vraiment exploit d'en Luis Colet. Aquest home realment espectacular, una persona que no exemplari, i ja ho és que jo no m'imaginava pas una història com això. Voilà, no comprenia pas i realment és formidable. Som molt cansat, car som qualcus que faig la meva jornada de treball i quan blegui doncs de la meva jornada, vinc aquí l'ajudar, mirar si té massa de ser quelcom, del servir aigua, de servir, si té massa de l'ajudar, tot això, bon. I en plus d'això, mira de tenir la meitat, que la meitat de la nit amb ell. Voilà. És molt difícil i realment és quelcos de formidable i serà realment un exploit per tot el món català i la nostra equip local de rugby, dels dragons catalans, i realment jo personalment, a titre personal, realment el feliciti, és una cosa molt extraordinària el que hem de fer amb el Colet. Voilà, i vraiment, com se diu en francès, je lui tire mon chapeau.